Comencem creant el formulari que volem passar als nostres alumnes. Dins d'aquest formulari hi ha d'haver un apartat amb dades personals on, com a mínim, en un camp han de posar el seu correu electrònic. Seguidament, ja posem totes les preguntes. Aquestes preguntes, per anar bé, han d'estar fetes en quadres de verificació on han de triar una de les respostes. Un cop hem fet el formulari, anem a mostrar el formulari publicat i ara nosaltres el contestarem posant totes les respostes correctes. I l'enviem. Ara, si anem a mostrar les respostes, veurem el full de càlcul que ens ha creat automàticament i dins d'aquest full de càlcul veurem la nostra resposta amb totes les respostes correctes. Ara instal·larem el complement perquè ens faci l'autocorrecció. Anem a complements, cliquem a baixa complements. Se'ns obre una finestra i en el cercador escriurem Fluvaro. El cerquem, intro, i cliquem aquí al símbol de més per afegir. Ara ens diu totes les coses que pot fer aquest complement. Li permetem i ja ens l'ha instal·lat. Anem a complements, a Fluvaro, avançat i aquí enable autograde. D'acord. I ara hem de triar amb quin dels camps donem punts, quins punts donem i amb quins no. Per exemple, aquest de correu electrònic li diem que és d'identificació de l'estudiant, per tant no donem punts. Nom i cognoms també li diem que és d'identificació de l'estudiant i a curs també. Seguim. Aquí ja sí que ja tenim preguntes i aquí ho deixem en normal grading. I com que tenim 5 preguntes, li donarem 2 punts a cada una. Anem baixant. Va, li diem i cliquem a continuar. Ens demana a veure quina d'aquestes files pot ser considerada com a les respostes correctes. Triem la que he enviat jo i li diem que continuï. Quina de les columnes farem servir per al correu electrònic? Doncs, de totes les que hi ha, correu electrònic, que ho converteixi en mail, i també li diem que faci que inclueixi el llistat de preguntes i fins i tot la resposta. Podríem afegir un missatge, si volguéssim, cliquem a continuar i ja ho tenim a punt. Si ara nosaltres agafem i anem a mostrar el formulari publicat, copiem aquesta adreça i l'enviem a tots els nostres alumnes. Enviarem l'enllaç a tots els alumnes als que volem passar el formulari.
Els alumnes reben el nostre correu, l'obren cliquen a sobre de l'enllaç i se'ls obre el formulari i el contesten. Envien el formulari. Nosaltres, al nostre full de càlcul, ja podem veure les seves respostes. I ells, a la seva safata d'entrada, han rebut un missatge on els hi diu la nota, han tret un 6, aquest ha tret un 6 sobre 10, i cada una de les preguntes, la primera pregunta està correcta, la segona també, la tercera s'ha equivocat, li diu quina és la seva resposta i quina era la correcta, la quarta està correcta i la cinquena també s'ha equivocat. I així aniria passant amb tots els alumnes. Bé, un cop hem rebut totes les respostes dels nostres alumnes, ja els tenim al full de càlcul, per poder tenir un resum de les qualificacions, hem de tornar a anar a complements, a Flubaru, i desactivem l'autograde. Un cop l'ha desactivat, tornem a anar a complements, Flubaru, i cliquem a Regrade Assignment. Acceptem. I ens torna a demanar què volem puntuar, què no. Li tornem a dir que tornem a deixar que el correu electrònic identifica l'estudiant, que el nom i cognoms també és identificació, el curs també, i ho deixem ja amb 2 punts per cada una de les preguntes. Cliquem a Continua. La fila de respostes correctes és la que he enviat jo. Cliquem a Continuar. I després d'estar calculant una estona, ens diu que ja està completat. Ja tenim calculats tots els percentatges i totes les notes de cada un.